Bé, després de les primàries, la gent ha ordenat una llista i ha conformat un equip que serà capaç de rescatar Paterna de les polítiques nefastes del PP, serà capaç de dotar de més transparència i honestitat la gestió pública en aquest Ajuntament, de fer una empresa pública transparent i eficient que garantisca la igualtat d'oportunitats per a tots els que vulguin optar a un treball en GESPA, que siga capaç d'adreçar els recursos econòmics suficients a serveis socials per a pal·liar la situació d'emergència social que estem patint i per d'una vegada per totes erradicar de Paterna aquesta política d'escaparate, del malbaratament i de grans megaprojectes que no ens ha portat a cap lloc, sinó que al malbaratament de centenars de milers d'euros i a la imputació del govern local d'ací de Paterna. Creguem que una altra forma de política és possible, en les primàries i en la participació ho han ficat en evidència i serà el principi del canvi en Paterna.